Veig que els inglesos no tot sols van fer galeries per comunicar i anar d'un costat a l'altre, sinó que també van necessitar grans habitacions picades en pedra, com podeu veure, i aquest era un polvorí. O sigui, d'aquí davant hi havia munició, una banda pólvora i a l'altra banda bales de canó. També hi ha llocs on van arribar a viure 2.400 soldats, però només tenien 800 llits. A veure, com estem de matemàtica? Com podien dormir 2.400 persones si només hi havia 800 llits? A cada llit? A cada llit 3? Molt bé! El que passa és que no dormien a la vegada. Un feia 8 hores, s'anava a fer feina, un altre venia 8 hores i feia feina, i un altre venia 8 hores i després s'anava... I així s'anaven tornant. El llit estava sempre ple.